Soc el Jordi Ríos i això és el test Manduca. Esmorzar o sopar? Sopar. La pizza amb pinya o sense pinya? Sense. Menjar tota la vida dolç o menjar tota la vida salat? Que difícil. Acabaria així, però dolç. Cafè o te? Cap de les dues. Passar gana o passar set? Passar gana de llarg. Menjar tota la vida només verdura o menjar tota la vida només fruita? Fruita. La truita amb ceba o sense ceba? M'agrada més amb ceba. La xocolata negra, amb llet o blanca? Últimament em decanto per la negra perquè és més saludable. Tota la vida he menjat amb llet, però la que em torna l'elo és la blanca. Si s'inventés una càpsula amb la que ens haguéssim d'alimentar la resta de les nostres vides, quin plat voldries que fos? Patates fregides. Què preferiries, menjar sempre el teu plat preferit o menjar varietats de plats que no t'agraden? És que com que sóc bastant raro menjant, el meu plat preferit. Amb quin personatge històric voldries anar a sopar? Brr. Amb Hitler. Quin ingredient voldries que no s'hagués descobert mai? Les olives. No les suporto. Què ha sigut el més estrany que has menjat mai? No, és que no m'agrada arriscar amb el menjar. No... Què t'agradaria saber cuinar? Tot. Només pots salvar-ne un, pizza o pasta? Pasta. La truita o l'ou ferrat? Truita. Preparar-te uns cereals i quan els tinguis a un bol adonar-te'n de que no tens llet o preparar-te'ls i que la llet estigui caducada? Una tonteria, però fa pensar, La primera. De menjar a casa o restaurants? Menjo molt a fora. Tota la vida fred o menjar tota la vida calent? És que potser tens més varietat en fred, Fred, va. Quin és el pell més gran que hagis cuinat? És que com que he cuinat tan poc, m'he equivocat molt poc. De fet, tinc més èxits que fracassos a la cuina.